Les famílies romaneses residents a Espanya no s'estan plantejant un retorn definitiu al seu país. Aquesta és una de les conclusions de la tesi defensada per Elena Ramona Bucur de l'Institut Interuniversitari de Desenvolupament Local, del que forma part de la Universitat Jaume I. La crisi econòmica i especialment la del sector de la construcció han tingut unes conseqüències molt negatives per als treballadors romanesos. Per a fer front a la greu situació, està sent clau el paper de les dones, el treball intensiu, l'esperit emprenedor i la recerca de nous països de destí. La gente está pensando en algún día retornar a Rumanía definitivamente, pero a largo plazo. Y sobre todo las familias que tienen ya una edad, que están cerca de la edad de jubilación, quieren pasar los últimos años en Rumanía, pero la gente joven plantea buscar la vida, buscarse la vida, buscar oportunidades de trabajo tanto aquí como en otros países europeos. Nunca dicen que me voy a Rumanía para buscar trabajo en Rumanía, me voy donde me salga trabajo. La investigació analitza les xarxes religioses, familiars i d'amistat per explicar el creixement continu dels fluxos entre Romania i Espanya. Aquest creixement ha portat que a la província de Castelló el 10% de la població siga d'origen romanès, un ampli col·lectiu que s'ha integrat adequadament. La verdad es que la gente está muy contenta de haberse bien adaptado, bien estar acogidos aquí en Castellón. No han tenido problemas de adaptación, también por el tema de idioma, que lo han aprendido muy rápido, las costumbres no son tan diferentes, entonces no han tenido dificultades. La primera tesi, realitzada en cotutela entre la Universitat Jaume I i la Universitat Francesa d'Angers, vol afavorir l'adopció de mesures eficients en matèria de migració. Sí, una conclusió que me ha llamat l'atenció a través d'aquest temps d'investigació és la construcció de les redes a través de les estratègies migratòries i el desenvolupament d'aquestes estratègies migratòries que deberían ser tomadas en cuenta por algunas instituciones o temas de políticas migratorias para valorizar el capital relacional de la gente inmigrante y poner en práctica todas estas estrategias para mejorar su calidad de vida y no para imponer restricciones, porque cada barrera legislativa va a impulsar a crear una nueva estrategia de sobrevivencia.